Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo anem a fer l'exercici 4 de l'examen de les PAU de Matemàtiques del Social del juny del 22. Ens diu que un grup de biòlegs està estudiant un cultiu de bacteris. La població d'aquests bacteris, en centenars, és donada per la funció P de T és igual a més 12T partit per T quadrat més B. Ens diu que A i B són constants positives i que T és més gran o igual que 0 i és el temps transcorregut en minuts. Aleshores, ens diu, sabem que l'instant inicial de l'estudi de la població, els bacteris, és de 6 centenars i que el valor màxim d'aquesta població s'assoleix al cap de 2 minuts d'haver iniciat l'estudi. Aleshores, sabent això que ens diuen, diu que trobem els valors de les constants A i B. És a dir, ens dona dues pistes, ens diu que quan el temps és inicial, en l'instant inicial, els bacteris és de 6 centenars i que el màxim s'assoleix al cap de 2 minuts. Per tant, amb aquestes pistes, és a dir, tenim la funció de l'enunciat i tenim aquestes dues pistes. És a dir, quan la T val 0 ens dona 6 centenars i el màxim ens dona en T igual a 2. Per tant, aquí el que farem és substituir la T per 0, és a dir, si nosaltres busquem P0, ens dona que A més 12 per 0 és igual a 0 més B. Aleshores, 12 per 0, 0, aquí ens donaria A més 0 entre B, ens donaria A. És a dir, quan substituïm la T per l'instant inicial, ens dona simplement la A. Sabem ja que el resultat és de 6 centenars, per tant, la A és igual a 6. És a dir, la A ja la trobem amb aquesta primera pista de substituir la T per 0. Després, ens diu que el màxim apareix quan la T val 2. Per tant, què farem? Nosaltres, quan hem de buscar un màxim o un mínim, el que fem és fer la derivada i aquesta derivada la igualem a 0. Per tant, a partir d'aquí, si nosaltres sapiguéssim quan val la A i la B i fos una funció, diguéssim, amb tots els seus valors, el que faríem seria derivar. Doncs anem a fer el mateix, però sense saber la B. Si derivem la A, com que és una constant, ens donaria 0, i aquí tenim una divisió. Al tenir una divisió, hem d'aplicar, diguéssim, la fórmula de la divisió. Fem la derivada primer del numerador, és a dir, derivada del numerador 12, pel denominador sense derivar seria t quadrat més b, menys el de dalt, és a dir, el numerador sense derivar, multiplicat per la derivada del de baix, és a dir, per 2t. I tot això partit pel denominador elevat al quadrat. Nosaltres sabem que es produeix, ens diu, el màxim en t igual a 2. Per tant, podríem substituir ja la t per 2 i ho igualem a 0, ja que sempre que busquem màxims i mínims el que fem és igualar la derivada a 0. Per tant, anem a resoldre això ja amb la t igual a 2, que serà una mica més fàcil. Això ens donaria 12 multiplicat per 2 al quadrat, 4 més b, menys 12 per 2 per 2 per 2. El que faig és substituir les t's per 2. En aquest cas, el denominador el podem substituir, però en aquest cas tampoc ens farà falta perquè el denominador sabem que sempre l'acabarem passant a l'altre cantó multiplicant i com que hi ha un 0, aquest d'aquí ens desapareixerà. Si acabem aquesta derivada aquí, això ens donaria 12 per 4, 48, 12 per b, 12b, i aquí ens donaria 2 per 2, 4, per 2, 8, i 8 per 12
ens donaria 96. Tot això partit per aquest número que passem a l'altre cantó multiplicant amb el 0, per tant no cal posar-lo, i si passem les b's a un cantó i els números a l'altre, això ens donaria 12b és igual a passo el 96 a l'altre cantó, passo el 48 a l'altre cantó, els canviem de signe perquè els canviem a l'altra banda de l'igual, i ens donaria 96 menys 48, ens donaria 48, i tenim que 12b és igual a 48. Si passem el 12 dividint, ens dona que la b val 4. Per tant, hem vist abans que la a valia 6 i que la b val 4. Per tant, ja tenim definits els dos, diguéssim, nombres que ens demanava. Si passem a l'apartat B, l'apartat B ens diu calculeu la població màxima de bacteris i estudieu-ne el comportament a llarg termini. És a dir, cap a quin valor s'estabilitza el nombre de bacteris. Ens diu que la població màxima es dona quan la T val 2, per tant, anem a calcular ara quants centenars de bacteris hi ha quan la T val 2, sabent ja quan valen els valors, diguéssim, de la A i de la B. És a dir, en aquest cas, nosaltres sabem ara que la A val 6 i la B val 4. Per tant, si la A val 6 i la B val 4, anem a calcular 6 més 12t partit per t al quadrat més 4, i ens diuen que el màxim s'assoleix en 2, per tant, anem a calcular què passa amb 2. Això ens donaria 6 més 12 per 2, 24, i a sota ens donaria 2 al quadrat 4 més 4, 8. Això ens acabaria donant 6, si fem la divisió, 24 entre 8, 3, per tant ens donaria 9 centenars. És a dir, quan el temps és igual a 2, assolim aquest màxim, que són 9 centenes. Ens demana també què passarà a llarg termini. A llarg termini hauríem de buscar el límit a infinit, és a dir, què passarà d'aquí molts anys, què passaria, és a dir, quan la t és infinit, què fem? Aquesta A no ens serveix, sí que ens serveix, això seria un 6, és a dir, l'hauríem de fer servir, i aquí el que tenim és una fracció que ens donaria infinit partit per infinit, però si comparem, diguéssim, els exponents de dalt i de baix, veiem que a dalt està elevat a 1 i a baix el denominador està elevat al quadrat, per tant, és més gran l'exponent de baix, i això fa que aquesta indeterminació ens acabi donant 0. Per tant, això tendirà a estabilitzar-se en 6 centenes, sempre que el temps sigui molt enllà.